Yo vull, en primer lloc, agrair a l'Acadèmia el fet que hagi triat la província de Castelló per a l'entrega d'estos premis i que, a més, hagi triat un referent com és GASMA, un centre d'excel·lència que pretén ubicar a Castelló en un espai d'èlit gastronòmica, de posicionament en la vanguardia de les noves tendències en la gastronomia i que ens permet apostar per una qüestió que des del govern provincial hem des del primer moment cregut fonamental. Enteníem que un dels elements tractors que pot convertir a la província de Castelló en un destí turístic tremendament atractiu, un tractor complementari al sol i la platja, complementari a la riquesa patrimonial de l'interior o a la riquesa paisatgística de l'interior, és una gastronomia extraordinàriament variada, on des de la mar, des de l'horta i des de la muntanya arriben productes excel·lents de primer ordre per a les primeres taules i que avui ve a refrendar-se no només en aquesta entrega de premis, sinó també pues, amb la presència cada dia més destacada de cuiners de Castelló que aposten per el producte de proximitat i que aposten per una cuina que converteix a Castelló en un destí turístic que creu en la gastronomia i que des del govern provincial hi ha una clara i una ferma voluntat en donar-li suport.